La tarda del 17 d'agost, l'Aina Estarelles, directora de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses, estava passejant pels carrers decorats del barri de Gràcia. La van avisar de l'atemptat per telèfon i va anar immediatament cap a l'institut. El primer que havia de fer era activar el dispositiu per a casos de víctimes múltiples per després poder identificar els cadàvers amb mostres dels seus familiars. Com a professionals és molt important, i en aquest cas per les famílies, tenir el més aviat possible la certesa o no de que el seu familiar és un dels cadàvers. I aleshores això ja és algo que ens ja ho fem nosaltres i ens posem aquesta pressió per a nosaltres mateixos. Perquè les famílies, fins que no tenen la certesa, doncs no poden iniciar el dol. A Sant Antoni van estar ja tots els cadàvers identificats. A Barcelona hi van treballar una cinquantena de metges forenses, la majoria mobilitzats a mitges vacances davant la catàstrofe. Jo recordo en moltes hores de feina, molta son meva, moltes hores de feina, molta concentració, molta estar amb molta atenció a tot el que passava i poder donar les respostes les més adequades per gestionar, i ho recordo que, bueno, que ho vam resoldre pues, bé. Qui també va haver d'activar-se aquella tarda va ser la Lídia Serratusell, cap de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, que es troba a la Ciutat de la Justícia. Va ser a les instal·lacions d'aquest ENS on es va establir el punt d'acollida dels familiars de les víctimes. Des d'aquest punt havien de passar pels mecanismes d'identificació dels cossos. Abans no els notificaven la mala notícia. Recorda amb especial amargor el cas dels familiars del nen australià que va perdre la vida a la Rambla. Els mitjans i les xarxes no van fer massa bé el seu paper i semblava que el nen estigués desaparegut, semblava que el nen estigués en algun hospital, quan de fet el nen no era mort i el teníem nosaltres allà a la Ciutat de la Justícia, però la família encara venia amb l'esperança que fos viu, i això sí que va ser molt dur de comunicar i de traslladar, va tenir un impacte amb tots. La Lídia Serratusell col·labora ara en l'elaboració d'un nou protocol que millori l'actual. S'hi contempla, per exemple, quins espais es farien servir per acollir els familiars i quins professionals es necessitarien en cas d'un nou atemptat. El fet que l'atac a la Rambla fos en agost amb la Ciutat de la Justícia a mig gas va facilitar la logística. No hauria estat així si s'hagués produït en una altra època de l'any.